Este és un art en el que així valencians i valencianes tenim molt a dir. Body painting, conta'ns. Així és. A la nostra comunitat tenim alguns dels millors en això del body painting, no? Maquillar el cos i cara i de caracteritzar-nos. Per això hem volgut convidar a dos guanyadors del body painting. Ara mateix esteu veient a Carla Quijada, que arrasa en el món del body painting, Premi Autonòmic i Estatal en body painting i cinquena en l'últim mundial de body painting. I també a Miguel Ferri, que recentment és guanyador del concurs de Beauty València d'àmbit autonòmic en temàtica del videojoc. Acabeu de veure ara mateix aquestes meravelles. Miguel, Carla, Hola. esteu ara mateix acabant una obra artística que durant tot el programa anem a poder veure com acaba. Breument, m'acaba de veure ahir reconeguda. Estem, Ximo i jo? Sí, és obra de la meva companya, perquè ella és una xica que treballa molt en Belles Arts i entre ella i jo fem molt bon equip. Però també per a mi és un hobby, això. Jo el que m'agrada és pintar i vaig descobrir aquest món i per a mi és un hobby i hi ha gent que ho considera un art, això. Doncs després parlarem més en deteniment, no? Per a que s'expliques i veurem com acaba esta obra d'art. I Carla, tu ara mateix estàs recreant-nos, estem en una temàtica de Sant Valentí, ¿no? Perquè estem en una semana del amor. Sí, he querido poner una temática actual y he dicho que mejor que San Valentín, que es en 2 días. Y bueno, lo represento así un poquito. I què és el que et falta? Pues falta la cara principal de todo lo que viene siendo la barriga y unas columnas que pongo a los laterales, todos los detalles, me falta. Doncs Carla, després continuarem parlant també amb tu i veurem com acaba aquestes recreacions tan precioses, tan artístiques. Estic super ben acompanyada, quina meravella, ja tenim els body paintings acabats. Estem veient ara mateix el que ha fet Carla. Carla, has fet una representació de l'amor, no? De l'amor, estem en la Setmana dels Enamorats i què vols dir-nos d'esta obra d'art que acabes de fer? Pues a ver, ya que son las fechas de San Valentín, pues me he inspirado en ella y he representado como a Afrodita en su templo y nada, he querido también usar el rosa y el rojo, que son pues los típicos de San Valentín, que a la vez dicen que no pegan, pero bueno, podemos ver que sí. Y nada, ha salido esto. Una meravella, cinquena del món. Tenim així una gran representació, però també tenim una altra. Miguel, acabes de representar-nos en el cos. Ximo i jo estem ahí mateix. Sí, ahí, home, tenien que representar València i vosaltres formeu part d'ella. I com veieu, el tratge de fallera i les taronges és el típic que n'hi ha, sí. I nosaltres hem dedicat el temps a representar-vos, com veus. Quina llàstima que no poden guardar-se aquest maquillatge que has fet per a tindre-ho de record així a Som de Casa. Hem de donar-vos l'enhorabona, moltes gràcies per estar així. No tenim més temps, en un altre moment ens agradaria fer-vos parlar més en detall per a contar-vos. Eres un campió, fa no res vas guanyar aquest premi en València Beauty. Sí, en companyia de Clàudia, que som un equip. Allí anem, ara el pròxim destí crec que és Alicant, i a veure si allí fem alguna cosa. Doncs la nostra enhorabona. Estarem molt pendents dels vostres èxits, així que ja sabeu. Meravellós. Una obra d'art que tenim així a Som de Casa.